La fixació automàtica de caixes de llauna al voltant de la màquina, els components elèctrics i pneumàtics de tota la màquina es fabriquen amb fabricants coneguts al país i a l'estranger. I la estructura de bobinatge és senzilla i la cinta es pot ajustar i substituir ràpidament, la qualitat és fiable i estable. Corró de pressió de silicona de qualitat alimentària, bona resistència al desgast. És un equip d'embalatge ideal per a indústries alimentàries, aperitius i altres.